Anem a fer-li una entrevista a Teodomiro Gozalvo Ribés, abuelo de Mar Gozalvo Batres i Òscar Gozalvo Batres. Quants alumnes éreu al mas? Uns 10, o per ahir. Com anàveu al mas? Nosaltres vivíem al mas i estàvem a 5 minuts de l'escola. Anaves tu a soles? No, un germà meu i jo. Quant de temps tardaves en anar i tornar? En anar 5 minuts i tornar 5 minuts més. Quina distància hi havia entre el mas i l'escola? Pues mig quilòmetre. Quants dies anàveu a l'escola? Tota la setmana. Com era l'escola per dins? Era gran? Era prou gran, però era una casa normal i mal pintada i de mala pata, una casa de mas. Quantes aules hi havia? Aules me vaig ser, n'hi havia 6. Quantes hores estàveu al mas? Vos quedàveu a dinar? Portàveu el vostre dinar? No, nosaltres anem a dinar a casa perquè com estem tan prop, I anem a quantes dinar a casa i tornem. I quantes hores anàveu al mas? Quantes hores anem al mas? A quina hora vas començar l'escola? I jo? Sí. Pues als 5 anys per ahir. Si vos ficàveu malalts a l'escola, teníeu que tornar a peu? A peu tornem perquè no hi havia carretera. Era camí d'animal, camí de macho. T'agradava l'escola? A mi sí. Hi havia xics i xiques a la mateixa escola? Sí, de tot junt. Tenies amics? Home, claro. Hi havia alguna persona amb dificultats? No. Quines assignatures anàveu? Quina era la teua favorita i la menys Assignatures, t'agradava? no sé què anem perquè només teníem un llibre i tot entrava dins del llibre. Hi havia agendes com ara per apuntar-se als deures? No, no hi havia res. I què fèieu a l'hora del pati? Quant temps lliure teníeu? Per mitja hora i jugàvem i almorzàvem i, en fi, mitja hora mos donàvem lliure. A quins jocs vos agradava jugar? Al marro i corríem per allí i tot això. A on fèieu educació física? No fem d'educació física. Quants cursos n'hi havia fins a quina edat vas estudiar? Cursos, n'hi havia diversos cursos perquè n'hi havia diverses, o sigui que teníem edat diferent, però fent grupets i fent grupets. Quants cursos n'hi havia Ai, no. Com anaves vestit? Normal. Cada un el que tenia abans. Fèieu examen? Sí, Quin material portàveu a classe? llapis, goma i llibreta. I hi havia vegades que la llibreta la portàvem entre el meu germà i jo, una. No en teníem més que nosaltres dos. Què fèieu a cada assignatura? No sé contestar-te ara. Quina era la màxima nota que es podia traure? Pues no mos donen quasi ni nota. Un 7 o una cosa així. Vos castigaven? En què consistís els càstigs? Home, no mos castigaven molt, una vegada. Mos pegaven una paleta damunt de la mà. Els dits així, una paleta mos pegaven damunt. Però poques vegades. Quines festivitats celebràveu? Ai, pues les normals de sempre abans. Els mestres també anaven a escola o vivien allí? Els mestres vivien a la mateixa escola. Se quedava algun alumne a fer-los companyia i vivien a la mateixa escola. Bueno, pues hasta així està l'entrevista. Gràcies.